Els ajuts consisteixen a fer actuacions de prevenció d'incendis, obertura de franges perimetrals o bé parcel·les interiors que són de titularitat pública. La forma de treballar que tenim els ajuntaments és la següent. Primer, des de l'Oficina de Prevenció d'Incendis, un cop l'Ajuntament ens demana la sol·licitud de l'ajut, redactem un projecte i un cop tenim el projecte redactat, l'Ajuntament ens podria demanar després l'ajut econòmic o la subvenció per poder executar aquest projecte. Aquest és un exemple de què s'ha fet tot aquest procés. Primer hem redactat el projecte, hem aconseguit l'ajut econòmic i ara ja estem en plena execució amb dos objectius. Una, complir la legislació vigent. Aquí hi ha una llei que es diu de prevenció d'incendis. Amb el que fem aquestes actuacions doncs estem ajudant els ajuntaments a complir-la. I la segona és el que pretén la llei, que és millorar la seguretat dels habitatges i les persones que viuen en aquests llocs. Amb aquest tipus d'actuacions aconseguim això, aconseguim que aquest estiu aquesta organització estigui més preparada, estigui més segura davant l'arribada d'un incendi forestal. Aquí a Vallirana, des de fa temps, i sobretot des de l'incendi que va haver el 2013, l'Ajuntament va posar esforços per pal·liar els perills que podia provocar els incendis forestals. Agrair a l'Oficina de Prevenció d'Incendis tota la feina de col·laboració que fa amb l'Ajuntament. Aquestes actuacions que estem veient avui és sobre les zones més urbanes, a parcel·les i espais que són de titularitat municipal. Això ens ajuda doncs, això, a preveure que els incendis puguin arribar a les vivendes i protegir així a les persones. Des del 2013 ja portem 8 barris fets aquí a Vallirana, a part d'haver aconseguit en aquests últims anys poder realitzar totes les franges de protecció a la nostra població i així garantir la seguretat dels nostres veïns.